Escola de Família, un programa amb el suport de la Fundació Escola Cristiana de Catalunya. Escola de Família, amb Olga Vallejo. Molt bon dia, com esteu? Benvinguts a Escola de Família, el programa dedicat a l'educació i la família. I avui les grans protagonistes són les vacances en família. I per parlar-ne ens acompanya la Núria Campi. Molt bon dia, Núria. Hola, bon dia. La Núria és mestra i psicòloga, directora de l'Escola Mirall, una escola de formació en el lleure. I també estem amb en Pere Vives. Bon dia, Pere. Hola, bon dia. Bon dia, Pere. Hola, bon dia. En Pere és cap d'Educació Ambiental i Colònies de Lleure de la Fundació Pere Tarrés. A veure, què ens referim quan parlem de vacances en família? És anar a una agència de viatges i dir-los que volem marxar una setmana fora? No, que no. No. No és anar a fer un viatge, és a dir, és desplaçar-se a una instal·lació juvenil, normalment d'una certa proximitat d'on vivim, i gaudir d'una setmana o 3 dies o 4 dies, els que siguin, amb els teus fills, amb unes activitats dirigides per educadors que et facilitaran tot allò que a vegades quan vas de viatge amb els fills costa organitzar, no? I a la vegada els pares i mares o les persones progenitores dels nanos o els que venen amb els nanos com a tutors gaudiran també d'aquests dies de vacances. Ara ens explicaves, Pere, que són aquestes vacances en família. Les anirem desgranant, coneixerem més els detalls, què implica, quins beneficis, quines portes finestres se'ns obriran a partir d'aquestes vacances en família. Què fa falta que hi hagi? Perquè tu has dit, no?, marxar una mica fora de casa, 3-5 dies, depèn, però fa falta que hi hagi un monitoratge, que coincidim amb altres famílies que potser coneixem o no coneixem. Tothom ha de tenir canalla. No necessàriament, és a dir, sí que primer tothom ha d'estar de vacances, la primera cosa fonamental. I alguna cosa de família ha d'haver-hi també. Bueno, poden ser famílies, diguéssim, estructurades com entenem família, però també poden ser persones adultes que venen amb nens, és a dir, no, en el format de l'estructura familiar no hi entrem, és a dir, mentre hi hagin adults i infants i joves, nosaltres tirem endavant les activitats, no? Llavors el que es tracta és, el que sí que hem descobert amb els anys és que hi ha moltes famílies o en general que els hi costa molt decidir què fer durant el temps de vacances quan estan amb els seus fills, no? I a vegades els hi costa decidir, i nosaltres en això és una facilitat, no? Perquè nosaltres al final plantegem uns plans d'activitats per tots aquests dies que tampoc són d'obligat compliment, és a dir, que és una proposta que les famílies a vegades venen i algunes hi participen, d'altres tenen un altre plan o aprofiten només una part del planning que els hi han fet, és a dir, que al final és facilitar a les famílies recursos de la zona, del lloc on han decidit allotjar-se, i per tal que puguin passar uns dies gaudint i a la vegada amb un reforç per lo que és tota l'atenció dels infants i joves, no? Perquè potser després de dinar hi ha una estona que els monitors estaran amb els nens i els pares podran conèixer altres pares que tenen fills de la mateixa edat i en les mateixes situacions i que per tant podran parlar, fer un cafè, és a dir, coneixes, fas moltes amistats. De fet és un autèntic club de famílies el que es genera al cap d'uns anys, es genera com un club de famílies que hi ha una família que ve i ve amb 4 o 5 que ja van estar l'estiu passat o que es van trobar per Sant Joan o que es van trobar per Nadal, és a dir que les mateixes famílies es van autoorganitzant. O sigui que la gent repeteix? Moltíssim, és espectacular. I per què creus que repeteixen? Perquè els nens coneixen altres nens i s'ho passen bé i per tant volen tornar-hi. Inclús no només repeteixen, sinó que ens demanen si hi haurà aquell monitor. Sí, directament. I els monitors repeteixen? Com va això dels monitors? Sí, tant, els monitors, bé, la majoria ho fan perquè ells abans han sigut infants, no? Ja han viscut l'esplai o el cau i al final el que volen és donar allò que han rebut. Sí que és cert que tenir el títol, no, de monitor o monitora t'obre portes laborals, però si no hi ha una primera experiència que t'activa, doncs és difícil que ho vulguin fer. Com és aquest espai on s'estan aquestes famílies en vacances? Ha de ser una casa de colònies? Ens imaginem un lloc al mig de la natura?
Sí, són instal·lacions, poden estar, no tenen per què estar aïllades, poden estar en nuclis urbanitzats, diguéssim, però han de tenir un cert espai al voltant que permeti fer una mica d'activitat i jocs de nit i les activitats típiques de colònies que fem amb les famílies, no? Algunes poden estar en espais naturals i en espais superemblemàtics, no? I superfantàstics, no? O proper a espais fantàstics que et permet també anar d'excursió amb les famílies, no? O sigui, per exemple, tenim una instal·lació a Rialp i doncs, agafem el cotxe amb les famílies i te'n pots anar doncs, al Parc Natural del Pirineu, no? Per exemple. L'avantatge de les famílies és que disposes del desplaçament i això enriqueix moltíssim la capacitat, aprofitar el temps aquest de vacances per fer alguna més que només estar menjant i dormint i jugant, no? Sinó que es poden descobrir moltes coses noves. Tothom dona per fet que els fills un moment o un altre aniran de colònies, com tu deies, o al cau o amb l'escola, però i els adults? Us trobeu que hi ha pares que fa potser 30 anys que no van de colònies? Sí, alguns volen venir de colònies, però colònies només amb pares és més complicat. No, però em referia a aquest esperit de colònies que al final són aquestes vacances en família. Sí, tenim moltes famílies que venen que els pares han estat alumnes d'escola que han anat de colònies ja i per tant doncs, coneixen perfectament el servei, diguéssim, que s'ofereix i per tant això no els representa cap problema i estan encantats que els fills participin. Sí. Això de les colònies d'adults és com els parcs de boles. O sigui, quan els veus i veus que tu no pots entrar i penses si això estigués a alçada de metre 70, metre 90, seria meravellós, no? Pot ser. Ho hem intentat algun cop, però costa. I per què creus que... No, perquè els adults si no van amb els fills, tenen moltes altres opcions de vacances, molt més enriquidores probablement, però un cop tens els fills hi ha unes edats en les que no pots viatjar. No sé, me'n vaig a París amb els meus fills de 3 anys, no? És molt complicat. Has de portar tot un volum de coses, una banyera, no sé, vull dir que és molt complicat i per tant les cases de colònies estan preparades per cosa que no ho estan tant als hotels. Els hotels tens una habitació però no tens massa cosa més, teulades són espais comuns a compartir amb molta més gent, no? I inclús hi ha hotels que no volen nens, vull dir que estem en aquesta... Cada cop més. Com més macos, adults only. Estem en aquesta situació, per tant, diguéssim, les cases de colònies estan pensades perquè el nen sigui la figura principal. És a dir, que les cases de colònies són pels nens. El que passa és que avui dia tenim unes instal·lacions molt ben organitzades, que ja tenen habitacions amb bany, que s'han adaptat per poder acollir les famílies i els pares, i per tant, per això podem desenvolupar aquests programes. Perquè antigament les cases de fa més anys doncs, tenien, no sé, sanitaris compartits, no? És molt complicat en famílies. O diverses famílies en una mateixa habitació, molt complicat també. Per tant, actualment les cases, les instal·lacions que treballen en vacances en família doncs, han adaptat aquestes estructures perquè siguin instal·lacions pels nens i que els pares s'hi sentin, no és com un hotel, també us ho haig de dir, no és com un hotel, però té moltes coses que els hotels no tenen i també són avantatjoses, no? Per qui ens estigui escoltant ara i no hagi fet mai vacances en famílies, què implica? Fer-ho tots junts? Hi ha moments per estar plegats i uns altres amb activitats per adults i per petits? Clar, jo crec que quan fas vacances en família és respectar una mica els tempos de tots, no? I si vas amb infants, doncs has de tenir en compte les seves necessitats. No estaràs tota l'estona fent plans adults, anant amunt i avall, no? Els tindràs en compte, faràs coses més pausades, jugaràs, però sense oblidar-nos, no? Que cadascú necessitarà el seu moment i segurament també hi haurà moments, no? per compartir en separat i igualment ho gaudirem, no? Que a vegades fem com l'esforç de voler gaudir sempre tots junts i sembla que sigui un superesforç, però al final crec que és trobar espais per cadascú per gaudir, compartir i crear experiències per recordar. Fa gairebé un mes de Setmana Santa, ja comencem a pensar en l'estiu. Estem a temps per apuntar-nos a unes vacances en família per aquest estiu? O això hi ha gent que ja comença el gener i ja ho reserva i va amb temps perquè sap on vol anar, com tu deies, vol repetir monitors, vol repetir casa? Hi ha de tot. Esteu a temps encara inclús per Setmana Santa, m'atreviria a dir. En alguna instal·lació encara deu quedar alguna habitació, és a dir que normalment hi ha espais per les famílies, no? I l'estiu, doncs, potser encara hi ha moltes famílies que no s'han decidit, però també n'hi ha... Els que ja coneixen el servei és més fàcil que es decideixin abans, clar, perquè ja ho reserven, ja tenen clar que és un públic més captiu, diguéssim, no? El que ho descobreix per primer cop pues, tarda més, al final es decideix per una opció o per una altra, depèn de les alternatives que tingui. I quines són les èpoques de l'any que podem apuntar-nos quan trobem vacances en família? Normalment nosaltres fem tots els ponts de l'any,
tots els ponts de l'any, algun cap de setmana temàtic, tipus, no sé, la Brama del Cèrvol, per exemple, allà al Pirineu, o algun cap de setmana de bolets a la tardor, i després a l'estiu torns d'una setmana, al mes d'agost, algun al mes de juliol, però normalment al mes d'agost. I varien gaire les propostes, si són per 7 dies, per un cap de setmana? Bueno, hi ha més riquesa d'activitats, sobretot perquè, és a dir, l'activitat, intentem que les activitats siguin mesurades per totes les edats, no? És a dir, normalment hi ha l'activitat principal durant el dia, que és alguna sortida, que vas amb el cotxe a veure alguna cosa, i si, per exemple, es fa una excursió, doncs intentem que l'activitat tingui 2 nivells, no? Un nivell destinat a la persona gran, seria i un altre nivell destinat als nens, no? Als fills. Per exemple, no? Una sortida d'orientació, doncs el pare porta la brújula perquè els nens no la saben fer anar, però el nen busca les pistes sota una pedra, no? Perquè el pare no s'ajup. Per com si diguéssim, és a dir, que s'ha d'anar buscant la manera de que les activitats siguin multigeneracionals, no? Inclús algunes venen els tiets o els avis, tenim algunes famílies que porten els avis. Llavors, clar, has d'adaptar alguna activitat, no? Perquè els avis també puguin participar-hi. A partir d'aquí, un cop ja has fet l'activitat principal, que pot ser una sortida, visitar alguna cosa, un salt d'aigua, o un bosc molt bonic, o el que sigui, no? O una església romànica, o un paisatge fantàstic. Es tracta de veure també, d'il·luminar a les famílies paisatges diferents als seus habituals perquè vegin, doncs, contrastos, no? I a part d'això, doncs, tot això ho alimentes amb tallers o amb jocs, amb joc de nit, amb jocs després de dinar perquè els pares puguin fer la sobretaula, una estona de piscina també, a les cases que hi ha piscina, és a dir que, bueno, hi ha molta combinació. Pel monitoratge varia gaire el plantejament, o si tu ets monitor, es treballarà abans aquells dies, aquelles sortides, si són 3, 7 dies? Com vols dir? No t'entenc. Vull dir que un cop ets monitor, el que canviarà si la sortida és de 3 o 7 dies serà això, no? El nombre d'activitats, però que un cop monitor és igual, pots estar en una... Si hi haguéssim vacances familiars d'un mes, podrien estar-s'hi també. Clar, nosaltres, per exemple, que realitzen l'activitat durant tot l'any, després també hi ha moments puntuals que fan sortides, que fan excursions, campaments, colònies. Per tant, en funció de la dedicació, no, dels dies, doncs s'hauran d'involucrar més o menys. Però l'avantatge que crec que hi ha és que coneixen el grup, no? Hi ha un procés i per tant és més fàcil de treballar després. Quan són més dies, vols dir? A Escola de Família estem amb la Núria Campi, directora de l'Escola Mirall, una escola de formació en el lleure, i amb en Pere Vives, del lleure de la Fundació Pere Tarrés. Vosaltres quan comenceu a preparar ara, per exemple, unes vacances, estem al maig, unes vacances en família, deia juliol, n'hi ha poques. Ja esteu pensant en les del juliol, agost, ja està tot planejat? No, molt abans. És a dir, la planificació de les vacances de juliol i agost, al febrer ja estan a la web, perquè la gent ja es pugui apuntar. És a dir, ara mateix ja obres la pàgina web i pots trobar perfectament el que es fa a cada instal·lació i quines seran les activitats aquella setmana. I a l'Escola Mirall formeu monitors pel lleure, pel monitoratge. Què té de diferent d'unes colònies només en canalla? Clar, aquí és amb adults, d'igual a igual, no? I per tant el que fem és formar les persones que acompanyaran el dia de demà, no? a infants i famílies o als que sigui, no? I el nostre problema és que els joves és més al dia a dia i per tant ens encantaria poder planificar molt temps, però els exàmens, no? Vacances, treball, etc., fa que moltes vegades doncs, anem més a més fent els cursos a demanda, o sí que fem, no? Setmana Santa o a l'agost o al Nadal, però molt a demanda al dia a dia. A vegades els fills es comporten d'una manera quan no estan amb la família i d'una altra quan estan plegats. Aquesta combinació de colònies en família, que pots fer coses plegats pel teu compte, com tu deies, pot ser un descobriment per aquell nucli familiar, descobrir, clar, perquè els fills potser els veus una estona quan venen amics a casa, quan vas al parc... És més descobriment pels pares. És a dir, sí que és veritat que el temps és diferent i la manera de comportar-se dels infants i joves a l'escola és diferent a la família, això ho comprovem també a casa,
però els que realment descobreixen que el temps aquest de lleure compartit amb els fills pot ser molt enriquidor, acompanyat per uns monitors que et faciliten recursos, són els pares, que descobreixen, bueno, tot de coses que no s'imaginaven que el seu fill podia fer o sabia fer, i perquè a vegades, doncs, els nens a colònies s'espavilen molt, Vull dir, clar, l'autonomia... Exacte, vull dir, el creixement personal dels nens, i de cop i volta resulta que a colònies el nen allà agafa una escombra, és com el menjador, i la mare diu, o el pare diu, doncs a casa no l'agafa mai l'escombra. Llavors és molt recomanable anar a vacances en família per saber el que fan i després o es fa el llit, o es fa el llit, vull dir, descobreixen coses que a casa a vegades no fan, no? Però senzillament perquè probablement no han tingut, o potser no li han ofert, vull dir que no, perquè els pares estan acostumats a escombrar ells i ja no li ofereixen al fill escombrar, i en canvi a colònies el nano agafa l'escombra i està encantat d'escombrar. Pensant sobretot en l'adolescència, que sol a vegades costa, no?, trobar moments i activitats per compartir amb pares i fills, aquí es troben un munt d'oportunitats, no? O ja quan arriba l'adolescència ja potser no es va tant en aquestes vacances en família? Jo crec que es va menys. De fet, les vacances en família estan pensades per nens de 3 a 12 anys. Evidentment... Ara 12 són adolescents, ja. Sí, però és clar, més adolescents ja tenen unes xarxes socials molt grans, s'han de dedicar, ja volen sortir amb els amics... És diferent, és a dir, la relació amb la família ja no és tan intensa, la seva relació amb el seu entorn d'amics ja és molt gran, i per tant també és veritat que a vegades una casa de colònies doncs se'ls hi queda petita, no? És a dir, que segons quina edat els adolescents necessiten espais, més no sé com van de campaments, doncs jo sempre he pensat que els adolescents de campaments és estupendo, molt millor que no pas anar a una casa de colònies, perquè els espais són més oberts, la llibertat és molt més gran. Clar, contacte amb la natura directe. Correcte. Fer-se ells mateixos les tasques, no? Que s'espavilin, sí. Però bueno, ens en venen, sobretot perquè tenen germans. Però a vegades sí que és veritat, per exemple, també t'haig de ser sincer, joves de 15, 16, 17 anys no en venen gaires, i moltes vegades els pares que ja venen amb aquests joves no fan tot el nostre programa, sinó que potser venen per aprofitar la instal·lació i potser doncs, se'n van amb el fill més gran, però se'n van a fer una altra cosa, no? No sé si estan a Calafell, però se'n van a Port Aventura, per dir alguna cosa, no? Pels pares i les mares és una mica un tornar, aquell connectar amb el seu jo que anava de colònies, que té uns monitors que segurament són bastant més joves que ells, no? Sí, algunes famílies sí, però n'hi ha moltes que ho descobreixen per primer cop també, i inclús ens arriben als allotjaments i no sabien que hi hauria un monitor allà i que els oferirien activitats, però això és el que et deia abans, que avui dia ens costa molt decidir i escollir les coses, i a vegades decidim i no sabem ben bé el que hi trobarem allà, i vull dir, aquesta informació és molt important, donar-la bé, i costa molt arribar perquè els inputs són immensos i destriar costa moltíssim. Explica'ns un dia, per exemple, ja ens has donat alguna pista, no? Hi ha una activitat principal... No sé, per exemple, un dia a Rialp, doncs al matí agafaríem el cotxe, ens aniríem al Parc d'Aigüestortes, demanaríem pícnic, ens aniríem al Parc d'Aigüestortes, pujaríem a dalt a l'estany de Sant Maurici, baixaríem, aniríem al bosc, un bosc que allà, encantat, que hi ha per allà amb tot de figures i tal, que els nanos són el bosc de les bruixes, que s'ho passen superbé, arribaríem a la tarda, probablement faríem uns jocs i després ja es anirien a dutxar. Perquè les famílies, diguéssim, l'horari al matí sol ser de 10 a 1 o de 10 a 12 si fan piscina, i a la tarda doncs, de 4 a 7, a les 7 ja fan dutxes, i no, 2:15 normalment sopem, i després a la nit doncs, es fa el joc de nit fins a les 10:30, depèn també de l'edat, hi ha pares i mares que a les 10 ja els volen a dormir, n'hi ha que aguanten fins a les 11. Clar, depèn de l'edat també. I a vegades et van desapareixent els nens, no? Vull dir, però ja és el que toca. I per aquests monitors, saber que tindran el seu càrrec o que estaran fent propostes no només a canalla, sinó també a adults, com és això? Clar, jo crec que aquí hi ha un plus, no? Perquè acostumats a treballar amb infants i amb joves, treballar amb famílies, de vegades pot fer una mica de respecte, no? Però jo crec que també ha de ser molt enriquidor, no? Poder ampliar aquesta mirada i fer activitats més inclusives, que també incloguin, no? totes les edats. Quan fem activitats conjuntes, no? Ho veiem, i quan participen i quan ho fem tots junts, doncs és molt bonic, perquè també veus com, després el que deia, no? Que veus les famílies que descobreixen coses dels seus fills que no coneixien, però els nens, no? I els fills i filles doncs veuen un rol del seu pare o la seva mare, no? Que l'hem tret del dia a dia, de la pressa, de la rutina,
i descobreixen una figura diferent, no? Que també balla, que canta, que juga i és molt enriquidor. Alguna recomanació? La primera de les recomanacions d'avui és una pel·lícula que no són exactament unes vacances en família, com a mínim la idea original no és aquesta, però acaba passant més o menys això. Nico, ¿Qué? si este año sacas todas sobresalientes, te prometo unas vacaciones que lo vas a flipar. ¿En serio? Vale, vamos a ver, que yo no digo que mi hijo no sea listo, pero todo 10, tampoco es Einstein. Su hijo Miki, Nico. eso, ha hecho unos exámenes perfectos. Pero no sería posible bajarle un poquito la media. En gimnasia, por ejemplo, notable. No noto que pisa un poquito raro, que pone el pie aquí y el otro va como al revés, como si fuera un poquito disfunción. ¿Y ahora qué vas a hacer tú? Pero si están embargados hasta el coche. ¿Te acuerdas de Paco, mi amigo? Está en la cárcel. Sí, pues me presta el suyo. ¡Vamos, vengan! ¿Fuente Ovejas? El pueblo donde nació tu padre. En esta casa tan grande tú estarás muy sola. De sola nada, que tengo mi gato, el Ricardo. Por lo menos hay 2 críos de tu edad en el pueblo. Los hijos del primo Rafa. Hace un año que no los veo. También se los llevó Nico. Això és El mejor verano de mi vida, una pel·lícula de Dani de la Orden. És un pare bastant desastrós que marxa a vacances amb el seu fill. No són, com dèiem, unes vacances en família com les que estem parlant, on ja tries el lloc, està tot pensat i unes activitats organitzades, però sí que es troben amb una mena de vacances organitzades i comparteixen uns dies amb una altra família, que ens serveix una mica per parlar d'aquest esperit de vacances en família, perquè, clar, acostumats a estar sempre, com tu deies ara, no, Núria, estar amb horaris, amb obligacions, amb nens amunt i avall, que fas per sopar, la motxilla... Aquestes vacances en família són un regal. I jo crec també que canviar el teu dia a dia, no, fa que el teu ritme intern també canviï, no? I que per tant doncs, també valoris més les petites coses, una abraçada, poder parlar tranquil·lament, poder jugar, el ritme una mica més lent, i si tu no has d'estar pendent, no, de les obligacions del dia a dia, doncs ja fa que estiguis molt més obert i molt més predisposat, no, a gaudir i a compartir plegats. I clar, les famílies es deuen sentir alliberades durant aquests dies, que no has de pensar ni què esmorzaràs, ni què dinaràs, ni has d'anar a comprar, ni has de posar una rentadora, ni has de pensar què faràs, què proposaràs, no, els fills per fer, a vegades ells sols, a vegades conjuntament, tenir temps per descansar. Totalment, sí, alliberades i acompanyades, és a dir, que és l'avantatge, no? I no han de pensar en menjar, no han de cuinar, no han de rentar plats, és a dir, que tot això està organitzat des de l'allotjament, no? I per tant, aquí l'avantatge és que les famílies, diguéssim, el temps de lleure quan el gaudeixen també els pares, la manera en què s'ofereixen per fer les coses és molt diferent del dia a dia, no? I això els enriqueix molt, és a dir, es nota molt quan els pares estan relaxats amb les activitats amb els nens a les cases de colònies, no? Perquè estan realment relaxats i no tenen la tensió, perquè quan viatges amb els nens també estàs en tensió, perquè no sé, no? Ara vaig a comprar la targeta de metro allà a París i no sé ni com es compra la targeta de metro, no? Ara se m'ha acabat els euros, tinc que canviar la moneda, no sé què. Vull dir que viatjar també tensiona, no? I viatjar amb fills tensiona bastant, també. I per tant, això es nota molt a les cases de colònies, les famílies realment gaudeixen del temps de lleure perquè estan relaxades. I a l'hora de triar les vacances, el tipus de vacances en família que es fan, què és el que pots triar? Tries les dates? Tries l'espai? Tries les dates, tries el lloc, perquè la instal·lació està en un territori més o menys semblant, i en alguns casos, si fan un clic més i obren el programa d'activitats, doncs poden arribar a decidir-ho per l'activitat, però normalment es decideix per les dates i més o menys pel lloc. Que també té el seu sentit, perquè no sé si te'n vas a una casa era Garona-Salardú, no, per exemple, doncs si te'n vas allà pots fer el programa d'activitats, però potser dius, bueno, doncs em dedicaré a veure la Vall d'Aran amb els meus fills, no? I potser doncs, només aprofitaràs el matí, faràs excursions pel teu compte i a la tarda els nens estaran a la casa fent activitats. És a dir, pot ser molt variable la programació, perquè si tu no programes res pots aprofitar tot el que hi ha programat, però si tu vas amb alguns plans, també tenim famílies que diuen, mira, demà no vindrem perquè anem a dinar a casa uns amics que estan aquí a 30 quilòmetres i desapareixen tot el dia. Vull dir que això passa perquè aprofiten com quan estàs de vacances i vas a veure uns familiars, no? És a dir... I quan has de decidir si participes activament o no en les activitats? Això es decideix allà mateix. El primer dia que arriben se'ls ensenya el planning, les activitats. A vegades també es modifica alguna activitat en funció de la composició del grup, perquè tu penses unes activitats estàndard per un tipus de grup
i si el que tens allà doncs, és tot unes diferències o unes situacions, o el clima, per exemple, que ha canviat aquella setmana, doncs, amb les mateixes famílies es fan propostes diferents, o si hi ha una família que té molt interès en anar a un lloc, les altres famílies també hi volen anar-hi perquè els nens es coneixen, doncs es canvia una activitat i se'n posa una altra. Quanta gent pot arribar a coincidir? Dependrà de la casa? No, sí, depèn de la casa, però les activitats normalment les fem amb unes màxim 20 nens i els seus pares. I quan són més, que pot passar, es van fent torns d'activitats. També perquè desplaçar 7 o 8 cotxes a diferents llocs porta més de 7 o 8 cotxes porta complicació d'aparcament i coses d'aquestes, no? Llavors es fan els que han anat avui al Parc Natural, demà fan no sé què, i els que avui estan fent això demà van al Parc Natural i es van rodant les activitats perquè no siguin tan nombroses. I et desplaces amb el teu cotxe? Sí, es desplaça cadascú amb el seu cotxe. Pots arribar a venir a vegades a famílies sense cotxe, en algunes cases pot arribar amb tren, i normalment doncs, aquella persona es desplaça amb algun cotxe dels monitors o inclús fa amiguets en si i es desplaça amb el cotxe d'una altra família. Però l'habitual és que vinguin en el seu cotxe. Què diríeu que és el que més valoren les famílies d'aquest tipus de vacances? Jo ara pensant que sóc mare, que el meu fill té 1 any, jo crec que poder canviar d'espai ha d'ajudar molt i poder parar, no, el teu dia a dia per connectar amb la teva família i també amb els altres, no? Perquè al final jo crec que compartir i educar, no? amb altres famílies que potser no coneixes però que estan en un moment vital semblant al teu, t'ajuda també a veure moltes coses i això fa doncs, que valoris encara més el dia a dia. I tu? Sí, va en aquesta línia, és a dir, la possibilitat de que puguis gaudir amb els teus fills unes estones, però també hi hagi estones que puguis gaudir del teu temps i els teus fills els estan cuidant els monitors i saps que estan en bones mans, la tranquil·litat, el gaudir dels teus espais, és a dir, jo crec que valoren moltíssimes coses. Sí. I quan preparava el programa també pensava el fet que els veus. A vegades, quan marxen de colònies, saps que s'ho passaran molt i molt bé, però potser tardes 7 dies, 10 dies en tornar-los a veure. I aquí tothom pot tenir més o menys els seus espais, però sempre hi ha els moments als àpats que et trobes. Hi ha famílies per tot, és a dir, hi ha famílies que tindrien els fills 25 dies de colònies i no els veurien perquè ells se n'anirien, no sé, a la illa de Java, no? Vull dir, no sé, tenim tots els casos, no? Tenim nens que venen de colònies i els pares aquella setmana aprofiten per anar-se'n a l'altra punta del món, però tot i que això està bé, també està bé que després quan tornen doncs facin setmanes en què estan amb els fills, perquè la voluntat del lleure no és apartar els fills de les famílies ni apartar els fills dels pares. La voluntat del lleure és que els nens tinguin autoestima, aprenguin a treballar i a viure en petit grup amb els seus mestres, que els millors mestres són els altres nens, amb l'ajuda d'un monitor que no és molt més gran que ells, té una distància d'edat perquè és adult i més irresponsable, però hi ha una certa proximitat i hi ha un cert llenguatge similar, però també és important que s'ofereixin activitats perquè els pares comparteixin el seu temps lliure amb els seus fills també, perquè hi ha nens que el seu pare o la seva mare no la veuen perquè quan es lleven al matí ha marxat a treballar o quan van a dormir la nit el pare o la mare encara no han arribat. I el que no pot ser és que el cap de setmana o el pont o l'estiu fem el mateix, no? Llavors, per tant, ha d'haver-hi la doble combinatòria, no? I aquesta proximitat d'edat potser és una de les claus que explica aquesta bona connexió normalment entre els monitors i la canalla? Sí, i està molt bé perquè moltes vegades parlem amb els adults, parlem diferent llenguatge, no? I ens costa entendre, però sí que és cert que també és de vegades pot ser un inconvenient, no? Perquè quan no està el límit ben definit, doncs poden haver confusions, però sí que és cert que si els dic jo una cosa i els diu algú més pròxims a ells, li faran més cas a ell perquè se sentiran, no? Més connectats amb aquesta persona que no algú molt llunyà. Quant de temps? Què fas per aquí? Doncs mira, m'he perdut. Hola, mama. I què, et puc abraçar o què? Ai! Papa! Què fas per aquí, carinyo? Hola a tothom i benvingudes i benvinguts a les Guilles! I aquesta és la casa de colònies. Si necessites diners, treballa. No és tan fàcil trobar feina, ¿vale? Treballa aquí. Aquí. Sí, de monitor.
Això és Jo Mai Mai, la sèrie de TV3, ja té 2 temporades, són les colònies d'un grup d'adolescents, la teniu a la plataforma 3CAT. La filla de la directora de la Casa de Colònies es converteix, ja ho heu sentit, monitora, pim-pam, de la nit al dia. Sabem que la realitat funciona de manera diferent. No sabem si abans havia fet potser la formació per ser monitora. Què cal per acabar sent monitor o monitora? Clar, el que comentava abans, no? Que hi ha vegades que per aquest plus que t'obre la porta, no? a poder treballar en un món, no? En què molts joves doncs, no tenen feina i això és un problema, però moltes vegades parteix d'una experiència molt significativa, no? De quan ells han sigut nens i nenes. El lleure, no? A través del lleure han adquirit valors, no? Han après moltes coses, autonomia, creativitat, han teixit, no? Valors i s'han format com a persones i al final, doncs, ara que són grans, volen continuar, no? aquest llegat i volen seguir doncs, formant infants i joves perquè tinguin l'oportunitat que ells han tingut. Per tant, jo diria que aquesta experiència és important, però després dependrà també del tarannà de cadascú i al final doncs, de les motivacions de cada persona, no? Però solen ser persones doncs, que volen deixar el món millor de com l'han trobat, no? I altruistes i amb ganes de donar el millor als altres. I en què consisteix la formació? Quant temps? A partir de quina edat? Sí, el títol de monitors és un títol que està reconegut per la Generalitat. S'ha de fer a partir dels 18 anys i consta d'una part teòrica i d'una part pràctica. Són són 150 hores teòriques on s'adquireix doncs, tot el que és més, doncs, com t'ho diria, primers auxilis, recursos pedagògics, més, no? Per posar a la pràctica. I després són 160 hores pràctiques que tu pots fer doncs, a unes colònies, a uns campaments, a un esplai, a un cau i són aquestes 150 més 160 hores. Canviar d'escenari, tu deies abans una mica, no? Jo ara m'imagino si canviar d'escenari ajuda a oblidar-te de totes les coses que tens pendents per fer? Clar, jo fa que almenys t'obligui a viure el present, no? que ja és molt i canviar de lloc doncs, fa que et centris on estàs actualment i puguis d'alguna manera gaudir, desconnectar, reconnectar amb els teus, no? I sortir de la rutina que moltes vegades, a no ser les vacances, el dia a dia ens absorbeix i no ens permet fer moltes coses. I els rols? Està en un espai diferent, amb altres famílies, amb monitors, com dèiem, tothom de vacances? Bé, els monitors no, la gent que està treballant, no? Però la resta sí. Modifiquen rols? Es modifiquen els rols? No, les persones han de seguir sent com són, és a dir, no demanem a ningú que canviï la seva manera de fer, senzillament que gaudeixi i aprofiti de l'espai i de les oportunitats que els oferim i que ho gaudeixin al màxim en connexió amb els seus fills. És a dir, aquesta és la voluntat quan planifiquem aquestes activitats. Abans deies, aquestes vacances en famílies estan pensades per canalla dels 3 fins als 12, més o menys. Poden ser una mica més grans, dependrà de cada família, no? Però fa uns anys diríem, bé, si tenen 12 no tindran mòbil, però ara és possible que hi hagi nanos amb aparells, amb dispositius electrònics o que tinguin una tauleta. Hi ha algun tipus de norma als establiments? Cada família s'autoregula? Normalment la família s'autoregula, és a dir, quan quedes en vacances en família, aquest tipus de normes sobre el comportament dels nens l'autoregulen els seus pares, és a dir, nosaltres hi podem recomanar, però si el nano està amb el mòbil i el pare vol que estigui tota l'estona amb el mòbil, nosaltres no incidirem, li podem dir al nen, t'estàs perdent aquesta activitat i si vens i no sé què, és diferent una activitat només amb els nens, no? Que llavors sí que hi ha unes normatives en aquest aspecte, no? Però clar, pensa que aquí tota l'autoritat sobre els nens la tenen els pares. Aquest és l'avantatge de vacances en família, que fa que els monitors no pateixin doncs, l'angoixa o el patiment de la responsabilitat de tenir uns nens al càrrec, que poca broma. És una responsabilitat important per aquests joves que decideixen fer de monitors. Clar, aquesta responsabilitat d'alguna manera la tenen els seus pares. Tu que ets un facilitador que ajuda els pares a aprofitar el seu temps de lleure en un espai, en un allotjament per fer coses i aprendre i gaudir i créixer. Llavors, per començar a fer pràctiques de monitor, potser aquestes vacances en família són la millor opció? Hombre, tal i com va pintat, potser sí.
Sí, estaria bé, la veritat. De totes maneres, tu deies, sí, podem dir al nen, la nena que vingui a jugar, però quan hi ha tantes opcions, tantes coses per fer, hi ha altres nens i nenes... Sí, però passa que els altres nens, és a dir, no ens passa, els nens no agafen el mòbil, és a dir, potser alguna estona, però pensa que ens posem a jugar venen tots... Es pensa que el segon dia... El primer dia tots mengen en una taula, cada família la seva taula, i l'últim dia és una supertaula. Sí, exacte, no et diré que vagin a habitacions diferents, però els nens, però a vegades sí que pot haver-hi nens que van a dormir a l'habitació de l'altre nen, i vull dir que s'autoorganitzen ells com si, vaja, i ja si es coneixen, doncs ja és com si fos una activitat familiar a casa teva, no? És a dir, no, jo no patiria massa pel tema aquest de la tecnologia i dels mòbils i tal, no? Tenen un comportament molt... Pensa també que fem activitats molt diferents dels habituals i anem a veure llocs molt diferents dels habituals i tothom hi vol anar, no sé, anem d'excursió al Salt de la Foradada, Santa Maria del Roure, qui va a Cantoni Gros i no vol anar al Salt de la Foradada, no hi ha ningú, no conec ningú que no ho vulgui fer, per tant el mòbil pot quedar per una altra estona. ¿Te suena lo del día del sí? Es que los padres dicen sí a todo lo que les piden sus hijos durante 24 horas. ¡Es brutal! ¿Cómo es que nunca lo había oído? Los días del sí son divertidos y papá y mamá son un muermo. Somos muy divertidos. Antes decíamos sí a todo. Volveremos a ser divertidos. ¿En serio? Vamos a hacerlo arriba. ¡Es el día del sí! Això és el dia del sí. Aquesta família no marxa de vacances, però viuen una mena de jornada d'activitats familiars que és una mica com si tinguessin allà un monitor que els va proposant. Els monitors en realitat són els nens i els pares, com que han dit que diran que sí en lloc de dir que no. La teniu a Netflix. Adonar-te que els teus pares poden ser divertits pot ser tot un descobriment, no? Sí, plenament, i això passa a les vacances en família. Per el que et deia abans, no? Perquè moltes vegades els pares no tenen l'oportunitat de gaudir el temps lliure del cap de setmana o de l'estiu amb els seus fills. El cap de setmana perquè estan al futbol, l'endemà han d'anar a fer un dinar familiar, l'altre no sé què. Llavors t'ha passat el cap de setmana i els teus fills quasi que no has jugat amb ells. I molts pares perden la capacitat de jugar amb els seus fills i en canvi a vacances en família les retroben. I després, sabeu si això es manté? La gent aquesta que repeteix, per exemple, us ho expliquen? Sí, la gent que repeteix és encantadíssima. És a dir, de fet, tenim autèntics altaveus de la nostra activitat que li diem a aquella persona i automàticament ja se'ns omple. Això és el millor màrqueting. Se'ns omplen les habitacions, sí. Tot i així, pot ser que al principi costi? Tu deies, ara a vegades en el dia a dia se't menja, no tens temps gairebé ni d'estar... Però aquí de cop et trobes que no tens obligacions... És veritat que les famílies, els primers, han de descobrir el que és la instal·lació i les possibilitats d'una casa de colònies, que a vegades les famílies això no ho saben, els nens sí que han estat de colònies, però els pares no, i jo sempre poso el mateix exemple, aquell dia que vas a dinar amb el teu fill de 3 anys, en un restaurant amb més taules, i el nen en 5 minuts ja ha acabat el plat de nens, i tu encara et queda tot el segon plat i el postres, i el nen ja comença a saltar de la cadira, se'n va, es fica per sota la taula dels altres, al final l'altra taula que t'estan mirant com dient, mare, pare, què estàs fent, que el teu fill que no ets un bon pare o una bona mare. Això a colònies no passa, és a dir, a colònies si el nen salta va per sota les taules, doncs seguirà anant per sota les taules, perquè la casa és per ell. Aquesta és la diferència, no? Que els nens són el centre de la casa de colònies i els pares estan allà en plena llibertat i tranquil·litat de que ningú dirà home, si veus que el nen s'ha de fer mal a algun lloc diràs, on està el pare, que aquest nen no salti per aquí, però serà un tema de seguretat. Però vull dir que tot el que sigui joc i descobrir coses, els nens ho faran de manera lliure, sense cap problema. Tenir temps és un luxe, Núria? Ostres, és un luxe, és un superluxe. No tenir exigències, interrupcions, podríem dir que és un luxe emocional. I si ens permet doncs, compartir, respirar, estar tranquil, jo crec que és molt, molt d'agrair. I aquí també suposo que és una oportunitat per fer nous amics. Pels nanos donem per fet que sí, el que tu deies, no?, de seguida, però pels adults també amb gent que potser ni t'imaginaves que acabaries coneixent. I gent molt diversa, de llocs diversos de Catalunya o inclús de l'estranger, a vegades, o de fora, no? És a dir, sí, i descobreixen... I l'avantatge de que descobreixes altres persones semblants a tu, perquè han escollit el mateix model de vacances, amb un perfil de família de nens de les mateixes edats, que els nens al final tots tenen els mateixos problemes i les mateixes situacions, per tant és un espai de debat pels pares d'escolta, i tu això com ho fas i tal, i el teu fill això ho fa, perquè és que el meu no para de fer això i tal. És a dir, que aquestes converses estan a l'ordre del dia a la casa de colònia, sobretot a les estones dels cafès, te'n dus els nens a jugar i els pares xerren d'aquestes coses.
Suposo que aquestes criatures que van a les vacances en família són monitors potencials. Sí, podríem dir que sí, la veritat, perquè si l'experiència que gaudeixen la viuen i els agrada, doncs al final tot això que han anat treballant, no? I que han anat fent, doncs al final ho tindran a l'ADN i voldran continuar fent-ho. Tu abans deies que moltes vegades qui vol ser monitor o monitora el que vol és tornar a la societat allò que li ha donat. Quin esperit se suposa que has de tenir per ser monitor o monitora? S'ha de ser d'un tarannà concret? Bueno, hi ha molts tipus de monitors, no? Però jo crec que la majoria de persones, no? que són monitores són persones doncs, que gaudeixen ajudant els altres, no? Que donen part del seu temps, la majoria sense rebre cap tipus de compensació econòmica, no? I això avui en dia crec que té molt valor. Són persones, doncs, bueno, hi haurà que seran més extrovertides, més introvertides, però sí que els agrada, doncs, els nens els agrada jugar, els agrada compartir i també fa molt, no? el treball en equip, no? Perquè no ens oblidem que treballem amb altres persones, no? Són responsables, bueno, tenen un seguit de característiques que la veritat és que són molt importants avui en dia en la nostra societat. I estan treballant, però es deu notar aquest esperit de vacances. Clar, si estàs de vacances, doncs jo crec que el món i en general es veu molt diferent. Havies anat de vacances familiars? No, de vacances en família? No, ni de colònies, fa 36 anys que m'hi dedico. Ostres, i ara quan els veus? Ojalà jo hagués pogut anar de colònies, el que passa que a la meva època a les escoles no sortíem. Em sembla que amb tota la meva escolarització vaig anar un dia al zoo, és tot el que vaig fer. Vull dir que han canviat, les coses han canviat a millor, no tinc cap dubte. Exacte, i aquestes vacances en família m'imagino que també les enveges. Sí, totalment. No hi havia aquestes propostes tampoc, les instal·lacions de colònies fa uns anys han canviat molt, les instal·lacions ara hi ha cases que tenen instal·lacions molt bones, no tenen res que envejar a un hotel. A Catalunya hi ha vacances en família, a la resta de l'Estat, a Europa, hi ha tradició? França jo crec que està una mica per davant nostre, en general, tant en el lleure com en activitats turístiques i familiars. Potser és més en un concepte no tan pedagògic com el nostre, però l'educació en el lleure a Catalunya tenim molt avançada. Sí. Però a França igual és més amb un esperit més turístic i de viatge, però sí, el reste d'Europa no ho conec tant. Alemanya una mica, el reste de la península en general és una sorpresa. Ara que deies, sí, aquesta educació en el lleure, hi ha aquest orgull, no?, aquí a Catalunya, de l'educació en el lleure. Sí, aquí a Catalunya des de sempre és una temàtica, no?, que si ho compares amb la resta de l'estat espanyol o de França o d'altres països europeus, doncs aquí fa molts anys, no?, que hi ha aquesta mentalitat i es nota també, no?, i inclús quan estàs treballant, no?, jo crec que es nota aquest tarannà d'aquestes persones que tenen aquest teixit associatiu, no? Tenen una sensibilitat diferent i una manera de treballar també que és molt més, bueno, és diferent. També per aquestes famílies que estan fent aquestes vacances en família deuen posar en valor aquesta educació en el lleure. Normalment, altres vegades que hem parlat del monitoratge a l'escola família, dels educadors, no? Dels monitors que et trobes que també són educadors a l'espai migdia, a les extraescolars, a les activitats esportives, que les famílies ja posen en valor cada cop més la seva tasca educativa. Sí, totalment. És que han de descobrir que els infants i joves tot el seu temps hauria de ser educatiu. És a dir, és el concepte 360, no? És a dir, i 365 dies, 24 hores, no? És a dir, 7 dies, 24 hores. És a dir, els joves i els infants es mereixen tenir sempre aquest acompanyament de creixement personal i en cap moment sentir-se abandonats. És a dir, que tots els temps ha d'haver-hi alguna persona allà ajudant-los a fer coses, i els pares és les estones que estan amb els pares, i quan no estan amb els pares estan amb altres persones que també els ajuden a créixer i a fer-se persones capaces de fer moltes coses. I per les famílies, tu deies moltes vegades, qui està fent ara de monitor és perquè ja ha tingut l'experiència, que ha estat en un cau, que també suposa que hi ha una aposta familiar, perquè potser al cap de setmana et vindria més de gust d'estar amb els teus fills compartint alguna activitat i apostes perquè dediquin una estona, que vagin al cau, que tinguin uns monitors, que potser aquests valors que dèiem al principi. Sí, clar, jo crec que hi haurà una mica de tot, potser hi ha famílies, no?, que una mica com una guarderia al cap de setmana, no?, perquè puguin fer coses, però a mesura que ho vas coneixent i vas entrant, te n'adones de
que a través del lleure doncs, també s'educa i que és superimportant perquè en una aula no, hi ha valors que és difícil transmetre, no? I quan surts a la natura, no? Quan estàs en contacte amb els altres, també és important remarcar no, que molts infants que participen d'aquests espais ho fan perquè volen, no? I per tant són espais segurs, són espais que van no? Perquè estan motivats i per tant també la sinergia que es crea és diferent a una aula, no? I la confiança que tindran amb el seu monitor o monitora doncs, serà diferent. No? Moltes vegades molts problemes o moltes dificultats han sortit en aquests espais, no? Perquè se senten segurs, se senten cuidats i tenen la confiança doncs, per poder-ho explicar. El contacte amb la natura és un element diferenciador a les vacances en família? Sí. Us fan vacances en família a l'Eixample Dreta? Se'n podrien fer, però si m'ho preguntes a mi, que em dedico a l'educació ambiental des de fa més de 30 anys, el contacte amb la natura és fonamental. És a dir, és on realment descobreixes espais nous, models de vida diferents, que tu pots aportar coses, no perquè te n'haguis d'anar a viure allà, sinó es tracta de veure lo ric d'allà que pots portar-te a casa teva quan tornes i fer-ho créixer a casa teva. És a dir, que aquests contrastos és fonamental perquè les persones s'autoorganitzin i estiguin contentes de viure, no? I siguin felices, al final. Educar a través del lleure és més senzill quan s'està al mig de la natura? Sí, perquè la natura ja eduques inclús sense que hi hagi ningú, per tant ja sumes. Pensa que tu quan estàs davant d'un salt d'aigua, no sé, aquest mateix de la Foradada, no sé si heu estat mai a Cantoni Gros, no cal que t'expliquin masses coses, és que allò és espectacular. Allà tens ganes de quedar-t'hi una bona estona i allà és el soroll, és el silenci, és el xiu-xiueig, i si t'expliquen coses doncs encara millor. Però vull dir que a vegades també jo a vegades els dic als educadors si esteu explicant coses així a la natura, deixeu també que gaudeixin de l'espai i després expliqueu, perquè si estàs tota l'estona explicant quasi no dones temps de gaudir en silenci que hi temps, no? Que no ho tens cada dia allò, no? I has fet un esforç d'anar amb cotxe, pagar una benzina, anar fins allà i llavors allà amb una persona que no para de xerrar dic no, deixeu-los 10 minuts i després els hi expliqueu 4 coses o quan torneu a la casa els hi expliqueu curiositats o el que sigui, però aquest temps de contemplar la natura és fonamental i ajuda molt a créixer. Els monitors donaven per fet que és gent jove. Fins a quina edat solen exercir com a monitors? Més o menys, nosaltres tenim estudiat que la durada d'un monitor és 3-4 anys. Llavors, la majoria, 25, hi ha excepcions, no? Però normalment dels 18 als 21-22 és la franja més alta. A partir d'aquí, cada cop costa més, tot i que sí que és cert que hi ha monitors amb més experiència, fins als 28-29 pots trobar, però a partir dels 30 ja són persones més aviat no? Com referents o que assessoren o que acompanyen, no? Però a la trinxera que dic jo del dia a dia és més complicat. També doncs, pels estudis, pels treballs, no? El que dura una carrera més o menys és el que estan. Per tant, aquí l'aprenentatge, això que tu deies, no? Els dic, home, potser no parleu tant. Quan tu fas les teves primeres colònies, és igual si són vacances en família, si són colònies només en canalla, això és superaccelerat, igual que és intens aquestes connexions amb les famílies, amb altres nanos i també amb adults, que tot va molt ràpid, aquesta intensitat d'estar-te 24 hores es deu notar. Sí, m'imagino que sí. Sí, és un sacrifici també. Sí. A vegades els monitors, Déu-n'hi-do els horaris que fan i les hores que... I crec que hem d'agrair-ho moltíssim, no? Que a les 7 de la tarda doncs, estiguin acompanyant uns nens en lloc d'estar fent una Coca-Cola en un bar, no? I per tant això és un miracle una mica d'aquesta joventut que a vegades ens pensem que va perduda i no, tenim molta joventut que té valors i que valora les coses i això és el que hem de fomentar des de l'educació en el lleure. I a més, ells també deuen crear la seva xarxa. O sigui, cada vegada que tu fas monitors... I amics que venen i també hi ha un tema important, amb això de l'edat que deies abans, que alguns fan el salt a professionalitzar-se i per tant si et professionalitzes doncs pots arribar amb, doncs, no sé, 30, 35, inclús 40 anys o més fent activitats. Clar, més de tècnic, no? Que estan... Correcte, activitat més tècnica, però al final és acompanyament de grups, també, però vull dir, perquè has fet el pas de la professionalització, si estàs encara en el pas del voluntariat és més normal també que als 3 o 4 anys, quan han trobat una feina, quan tens una família o tens un fill, se't complica molt. Clar, perquè un pot pensar, comencen al matí, l'esmorzar, però és que segurament quan ja ha acabat tota la jornada, ells estan i elles valorant com ha anat el dia, què s'hauria de canviar... O preparant coses de l'endemà, sí. Com es manté l'esperit? Com quan s'està formant els futurs monitors,
no sé, com se'ls hi traspassa aquesta espurna perquè duri, perquè com deia abans en Pere, és sacrificat. Clar, jo crec que és molt complicat explicar una cosa que no has viscut, no? I per tant nosaltres el que intentem, almenys en la formació, que siguin formacions vivencials, experiencials, no? Que els connectin i els reomplin, no? Perquè al final és una tasca que en el nostre cas no és voluntària i si no l'alimentes, no? Si no dones espais, si no comparteixes, etc., hi ha un moment que la gent no pot continuar, no? I per tant el que intentem és això, poder oferir formacions vivencials experimentals, no? Que ells mateixos doncs, puguin viure experiències, no? Que en el dia a dia no tenen, doncs ja sigui amb un cap de setmana d'interioritat i de pregària o amb diferents tipus d'activitats que facin que vulguin continuar fent el que estan fent. És la riquesa del grup, també. És a dir, pensa que a vegades l'educació en el lleure és més rica pels educadors i els monitors que no pas pels infants i joves, perquè al final també reben aquesta educació en el lleure els educadors, no? I coneixen persones i a vegades molts coneixen la parella i tenen el seu club d'amics i al final és un club de professionals, un club que treballa junt, és a dir, això a les feines avui dia no passa, que tinguis molta amistat amb els teus companys de feina i te'n vagis el cap de setmana amb ells. En el lleure passa, no? Perquè és la vida del grup. És un projecte vital al final de cadascú. Sí. Varien gaire les expectatives quan comencen la formació per ser monitors, monitores, el que s'acaben trobant en la realitat, o fruit d'aquesta experiència prèvia ja saben una mica què és el que s'hi trobaran? Clar, la majoria ja saben una mica, no? Perquè no comencen de zero, no són un full en blanc, tenen experiències. El que passa que, clar, és possible que en el dia a dia no faci que hi hagi situacions doncs, que els desgastin, que els entristeixin, no? Que doncs, pensin de fer-ho d'una manera i al final la realitat doncs, se n'adonen que voldrien fer moltes coses però doncs, una família no respon. Les expectatives solen baixar després, no? Però al final és la vida, no? Jo crec que les persones que aposten per això és perquè va molt més enllà de les expectatives, és una creença i una aposta personal a que l'educació en el lleure doncs, és valuosa i transforma la societat. Agenda. Si us interessen les vacances en família, preneu nota perquè el proper 14 de maig la Fundació Pere Tarrés imparteix el webinar El viatge en família com a eina educativa. Serà el 14 de maig de les 7 a 2:15 del vespre. Ja s'apropa l'estiu, ja comencem a barrinar quina planificació fem a casa per quadrar el sudoku vacacional. Com tu deies, Pere, hi ha moltes opcions. No és senzill decidir què es fa, els casals, les feines, les vacances, però més enllà de la logística ens plantegem l'estiu com un punt i seguit de l'educació dels nostres fills en família, que podria ser una molt bona opció. Des de la Fundació Pere Tarrés ens explicaran com unes vacances en família, què són, compartint espais i serveis educatius, poden ser una proposta. Teniu tota la informació dels webinars FEAC, la inscripció la podeu fer a la web www.feac.cat. En mitja hora us ho polireu, això, eh? En mitja hora expliqueu unes vacances en família. Aquí hem estat una hora, però la veritat és que amb les dues primeres respostes, pràcticament l'essència de què és allò les vacances en família ja les teníem. Sí. No és massa difícil d'explicar, vull dir que és qüestió de que us apunteu i vingueu. Però a banda d'això, m'imagino que hi ha una cosa que se't desperta i que dius, és això el que jo vull fer. Deu haver-hi gent que potser no sabia que existia. Jo crec que en un temps de la vida de les famílies és això el que han de fer. Sí. Jo no et diria que tot, perquè hi ha moltes altres coses per fer que també són igual de bones i igual d'importants, no? Però hi ha una època amb una certa edat dels nens, amb una certa maduresa dels pares, en què anar de vacances en família a una casa de colònies és una gran opció. I com tu deies, està al llarg de l'any, que potser... Sí. Pot ser un cap de setmana, pot ser el pont de maig, pot ser Sant Joan,
pot ser el pont de la Constitut del desembre, és a dir, hi ha molts moments de l'any que pots escollir fer-ho. Em fa la sensació que això retroalimenta perquè segurament molts infants i joves que van anar unes vacances en família o que han estat al cau són els que acabaran sent monitors i que possiblement quan creïn la seva pròpia família voldran anar en aquestes vacances en família. Clar, i jo ara ho tinc claríssim, no? Jo que sóc nena d'associació de l'esplai, he sigut monitora, he format, he acompanyat, no? Ara estic més en la part tècnica, tinc claríssim que aquest plus i aquest extra sí o sí ho vull pel meu fill i per tant continuarem, no? Formant-nos en aquest sentit. Doncs està claríssim, a buscar l'agenda i a mirar quan ens encaixa. Núria Campi, mestra i psicòloga, directora de l'Escola Mirall, Escola de Formació en el Lleure, i Pere Vives, cap d'Educació Ambiental i Colònies de Lleure de la Fundació Pere Tarrés, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I acabem amb música. La cançó d'avui és Summertime, que ja tenim aquest esperit. És una versió del tema de Gershwin amb la Lana del Rey. Abans ens acomiadem. Ha estat un plaer acompanyar-vos. Hem estat la Glòria Vallejo, el control tècnic, i qui us parla, l'Olga Vallejo. Que passeu un molt bon cap de setmana i ens retrobem dissabte vinent a les 9 a Escola de Família. Summertime.